celebrar el 50è aniversari de Masella, estem organitzant una multitudinària baixada de torxes amb 3.000 torxaires. Per inscriure-us heu de tenir qualsevol tipus d'abonament de temporada i haver nascut abans de l'any 2007. Si és així, registreu-vos a partir d'ara mateix a www.masella.com. I si no teniu abonament de temporada però feu 50 anys durant el 2018, també hi podeu participar. Convidem 50 persones que facin 50 anys l'any 2018 a gaudir de tot el dia 3 de febrer, esquiant al matí, participant a la gran baixada de torxes i gaudint després de l'esquí nocturn. I si no teniu abonament de temporada ni feu 50 anys durant el 2018, no passa res. Veniu a gaudir de la festa, de l'espectacle, de la música. Serà una gran festa d'aniversari protagonitzada per la neu i pel foc, on no hi faltarà de res. Serà un vespre memorable que no us podeu perdre, o sigui que apunteu-vos a partir d'ara mateix a www.masella.com.